Estic molt contenta per dos motius. El primer motiu perquè ens van aprovar la gestió d'aquests dos anys amb el 100%, amb una novetat, i això demostra que crec que entre tots i totes hem fet bé la feina, i doblement contenta per la reelecció, pel resultat, però que això també comporta més responsabilitat, perquè quan veus que la gran majoria de delegats i delegades depositen la confiança en aquest equip de direcció, el que t'obliga és a treballar doblement per tornar a aquesta responsabilitat. L'executiva que ha sortit és una executiva renovada, han entrat quatre companys, companys que entren amb moltes il·lusions, han entrat companys de la Nissan, de l'Aston, companys que venen d'altres comarques, del Vallès, inclús una empresa que havia tancat, i estic contenta perquè és una executiva jove, amb una mitjana de 35 anys d'edat i sobretot amb moltes ganes de treballar, que és el més important. Jo crec sincerament que ho hem fet bé, i el que és més important, potser som l'únic sindicat que ha estat coherent en tot aquest procés difícil que hem viscut. Hem estat un sindicat valent, valent per defensar els treballadors i les treballadores en aquells casos que creien, que creiem que teníem de prendre decisions clares i nítides. I ho hem fet a la SEAT. I ho hem fet a la Nissan, amb molta responsabilitat, perquè podíem pensar que era el lloc per tornar-los la malfeta que ens havien fet a la SEAT. I no el van fer. Van treballar amb una responsabilitat total i absoluta. De vegades jo crec que tampoc no l'hem fet companyes i companys perquè no ho sabem fer. Perquè nosaltres som com som i no canviarem. No creiem que hem tocat sostre ja amb la crisi, creiem que tindrem un 2010 amb molt fotut amb els nostres sectors, estem convençuts que tindrem tancaments, que expedients que teníem en suspensió es convertiran en rescissió, però hem d'apostar per fer... Hem de fer un gran acord per la política industrial d'aquest país, perquè si no fem un pacte per la política industrial perdrem molts llocs i no tindrem la possibilitat de transferir a la gent que tenim aturada cap a altres sectors que estan sortint, com són les energies renovables. Hoy, en estos momentos, están nuestros compañeros y compañeras, muchos de Cataluña también, en una concentración en Madrid. Algunos dicen, es que las organizaciones sindicales no se mueven, no hacen nada. No, no, no. Lo que no hacemos es lo que quieren algunos que hagamos, que eso es otra cosa. Curiosamente, parece que el mundo está al revés y algunos nos recomiendan que hagamos una huelga general. Nos lo están pidiendo los empresarios, es curioso. Los enemigos, por razones lógicas, de la movilización tipo huelga, tradicionalmente, que son los empresarios, son los que nos están pidiendo que hagamos una huelga general. ¿Qué cosas tiene la vida? Todos sabemos que sin la complicidad de la familia esto sería inviable. O sea, todos los que estamos aquí, que tenemos compañero o compañeras y que tenemos hijos, si no tuviéramos la complicidad de la familia no podríamos estar aquí. Porque al final uno está aquí voluntariamente, se presenta con ilusión, pero sí que es cierto que si en casa no tiene un recolzament lo pasa mal. Seria molt trist que els nostres fills trobessin condicions pitjors de les que vam tindre nosaltres. Per tant, en nom, perquè no els puc dir tot, dels companys, les companyes, els fills, moltes gràcies perquè nosaltres podrem fer la feina que fem perquè us tenim a vosaltres a casa.